Us presentem la col·lecció Pràctiques de lectura. Són 12 quaderns, 2 per curs, seria 1A i 1B per primer, 2A, 2B per segon i així successivament fins al 6A i 6B per sisè. Presentarem a poc una pàgina de cada un dels quaderns. Aquests quaderns estan pensats per als alumnes que ja saben llegir, però tenen l'objectiu de proporcionar una ajuda en el procés lector. Volem que l'alumne pugui aprendre tècniques de lectura ràpida i eficaç. A Editorial Nadal li donem molta importància a la comprensió lectora i per això pensem que aquests quaderns serien bo que a les aules es pogués dedicar un temps a parlar de l'acte lector. Considerem positiu que quan els alumnes han realitzat pàgines d'aquest quadern puguin comentar la disparitat de resultats en un mateix grup, les estratègies que fan servir els uns i els altres i que comprovin que la millora de la lectura i la comprensió lectora és possible.